Obrim nova temporada a 4 quarts. A 4 quarts som societat. A 4 quarts som innovació. A 4 quarts som tradicions. A 4 quarts som cultura. A 4 quarts som mediterranis. Els esperem ací, a 4 quarts, el magazín de TV4. Què tal? Com estem? Benvingudes, benvinguts una vegada més ací a 4 quarts. I és que avui anem a començar precisament parlant, com saben vostès, que aquests dies estem nadalencs, estem ja quasi per tancar l'any, no? I per celebrar Nadal i tot això. És de veres que sí que volem tancar l'any i volem fer-ho amb la diputada que, bueno, avui ens visita de nou, Elena Vicente Ruiz, que ella, com saben, és diputada d'Acció Social i que després de 5 anys que porten amb el que és el programa Repoblem, tot i que ella en porta 4, sí que és de veres que ens agradaria que ens farà doncs això, una miqueta tancadeta d'any. Elena, què tal? Com estàs? Bienvenida. Muy bien, estoy muy contenta de estar aquí como siempre. Y además para hablar, como tú bien has dicho, de Repoblem, ¿no? Que sí. Es como la niña bonita de la Diputación, es un proyecto ilusionante, sí, como pocos, y bueno, pues que además están todas las áreas implicadas. Siempre que te cuento, sí, esto lo acabo diciendo, pero es verdad, todos los diputados... Se habla mucho de transversalidad ahora, ¿eh? Sí. Es transversal, eso queda, sí, muy bien, pero es verdad sí, que... Sí, son políticas transversales. Es que todo el mundo está implicado. Desde todas las áreas hay proyectos de Repoblem, porque Repoblem es todo, ¿no? Es evitar, sí, algo tan duro como es que nuestros pueblos se queden sin gente. Al final, sí, un pueblo sin gente es un pueblo que cierra la persiana. Y bueno, pues estamos intentando eso, ¿no? Que no cierren la persiana. Y sí, se empezó ya hace 5 años porque tenemos la suerte de que nuestro presidente siempre ha creído en esto. Sí. Ahora está más de moda, está puesto en las agendas políticas de muchos políticos. Ahora todo el mundo quiere hablar de despoblación. Nosotros ya hablamos de repoblación, ¿no? Porque despoblación queda como mal, ¿no? Como que no hay futuro. Y aparte va en negativo, ¿no? Es negativo. Y nosotros pensamos que sí que hay futuro. Y Javier Moliner habla mucho de que es reversible, que es una situación reversible, que sí que se pueden hacer cosas para fijar la población en el ámbito rural. Porque al final, ¿por qué queremos que se mantengan los 135 municipios? Porque Castellón es una provincia única con muchísimas posibilidades. Sí. Es una provincia que tiene el mar, tiene la montaña, tiene unos paisajes naturales espectaculares, y nosotros sabemos que el patrimonio, aparte de histórico, cultural, gastronómico, ¿no? Sí, sí. Que seguro que aquí también hay mucho de gastronomía. Uy, tanto y tanto. Pues hay un patrimonio que es el de las personas, que son los que cuidan de que esas tradiciones, esa cultura y esa gastronomía no se pierdan. Y para eso necesitamos a los 135 municipios. Algunos no tienen ningún riesgo de despoblación, también pequeños no tienen riesgo de despoblación, pero otros, por desgracia, pues es complicado. Es que es muy difícil que una familia se vaya a vivir a Herbés, que tiene, no llega a 40 habitantes, porque por está es creo que el último municipio de la provincia. Yo he estado en Herbés y me costó 2 horas ir. Claro, claro, es complicado. Hay pueblos en los que es muy difícil que una familia vaya, pero hay otros que no es tan difícil, porque con las nuevas tecnologías y con la forma de trabajar que tiene ahora la gente joven, pues al final lo que quieres es quedarte en un pueblo, tener una, sí, salud, un bienestar de vida, sí, que tus hijos vayan corriendo por el pueblo sin que les pase nada, y tú, si a lo mejor eres un profesional liberal, que puedas trabajar con un ordenador y una conexión wifi. Sí. Pues ese es un poco el objetivo. Que te llegue, ¿no? Vosotros lo que es claro, servicios para que... Evidentemente. Entonces, ¿qué quiere la Diputación? Pues crear políticas de discriminación positiva para que a uno no le salga caro vivir en un pueblo, que a cambio de que nos hacen el favor a todos de tener el pueblo abierto con la persiana levantada para que el resto de urbanitas, que yo me considero un poco urbanita, vayamos el fin de semana, como he ido yo en el puente, por ejemplo, a Catí, a disfrutar de las, sí, sí, jornadas de la trufa, sí, o a otro sitio. Bueno, Villafamés, jornada gastronómica. Claro, pero es un poco, utilizas un poco el pueblo, que esto es una reflexión que hizo el presidente Moliner, que me parece interesante. Si tú utilizas un pueblo como el que va a un parque de atracciones el fin de semana, pues tienes que pagar, y eso es dinero. ¿Por qué? Porque la gente que vive allí tiene que tener la tienda para ir a comprar, sí, tiene que tener el cole para que el niño estudie, tiene, sí, que estar el bar abierto para ir a tomarte la cerveza con los amigos, y tiene que tener posibilidades de futuro. Bueno, por ejemplo, con el tema de Repoblem, lo que estamos diciendo, ¿no? Que eso es política transversal, que todos
sí. Que todos se unen a una causa. El tema de, por ejemplo, del transporte escolar, de todos los autobuses que pasan a diario para recoger a todos los niños de los pueblos de la provincia del interior, o que los bajan al instituto, los bajan a Baidalba. Sí. Esto un día conté en Baidalba por lo menos 8 o 9 autobuses. Sí, la verdad es que desde Diputación empleamos muchísimo dinero para el transporte de niños con discapacidad a Peñeta Rocha y a otros centros que no son de Peñeta Rocha, que van al CAO, van a Fanías y vienen de pueblecitos, que imagínate la ruta que tienen que hacer con el autobús. Y ahí yo creo que más de 1 millón de euros al año gastamos, el día que vi todos los convenios que firmamos, y el presupuesto es enorme, pero ostras, es que un niño con una discapacidad viviendo en un pueblecito que necesita un apoyo. A vivir, efectivamente. Claro, es que al final, si tú no le das el autobús, los padres dirán, pues como no lo puedo hacer de ninguna manera, me tengo que ir a vivir a Castellón, porque lo puedo llevar yo con el coche. O por ejemplo, unas iniciativas que van encaminadas a que las familias decidan quedarse, ya no ser atractivos para que ojalá también vayan otras familias. Pero para que las propias familias del pueblo de alrededor digan, no, es que no me voy a Castellón. Bajen. ¿Por qué? Porque le vamos a poner la guardería gratis, porque tienen la escuela matinal era gratis para dejar al niño irse a trabajar, porque tienen ayudas para abrir una tienda, porque tienen otras oportunidades, porque los padres tienen la unidad de respiro familiar gratis, porque si un padre necesita que ir al hospital, que sea fácil, el taxi le va a recoger en la puerta de casa, lo va a llevar, y pues por esa serie de cosas que te hacen mucho más cómodo estar en un pueblo, y a cambio nosotros disfrutamos de ese pueblo, porque esa gente hace que se mantenga. Y la verdad es que últimamente estoy yendo mucho. La semana pasada estuve con Vicent Sales en Altura, en Azuévar, en no sé dónde más estuve, porque al final me pierdo un poco. Toda la provincia, ¿os sabéis? Pero os dais la vuelta. Vas a pueblos que dices, ostras, por ejemplo en Azuévar, el cole estaba al lado de un parque, los niños salen al parque en el patio, y es un pueblo súper bonito, claro. Pero es verdad que también tienen al lado la unidad de respiro familiar, que ahora están luchando para... Se les facilita la vida, vamos. Se les intenta facilitar, y eso es igual de importante. Las carreteras, que lleva un compañero. Mira, al final la Diputación es una administración, independientemente que seamos 14 diputados en este momento, pero todos vamos marcados por un eje estratégico, que es ese, que para nosotros crea orgullo de territorio, y por eso desde Deportes se organizan carreras deportivas que tienen un impacto brutal a lo largo del año. Somos tierra de festivales. Salva Aguilella, que también viene bastante por aquí, explica todo lo que hacen en los CEDES del interior, que yo he ido a algunos cursos y también he ido a escuchar a mujeres rurales hablar de su experiencia, desde todos, el de nuevas tecnologías, el wifi en 30 sync, desde Pablo Roche en el ámbito rural, el taxi a la demanda. En el área social, pues como al final son temas más de servicios, lo que te hace optar por quedarte en un pueblo, pues en el área social hay pues bastantes cosas, las unidades de respiro, unidades de conciliación familiar, escoles matineres, las ayudas por natalidad, es que ya ni me acuerdo del mogollón que tenemos. Que sea fácil vivir y que le sea económico. Que no, claro, porque al final el transporte o todo lo que deriva de estar lejos, al final es un coste económico. Sí, por ejemplo, una de las periodistas que trabajan en Diputación, que antes hemos hablado de ella, me ha dicho, estuve dudando dejar de vivir en Montanejos, porque ella, con dos niños pequeños efectivamente me las veía. Dice, pero claro, ponéis la escuela matinera, ya entre la escuela matinera y el otro niño también que tiene la solución, dice, si yo tuviera que pagar esto en Castellón, pues tendría que ponerlo en una parvularia que me costaría 300 euros. Aparte los viajes, por ejemplo, que se hacen pues del IMSS, o bueno, no solo del IMSS, sino también todos el los Castellón viajes que Senior. Castellón Senior que promociona. También es verdad que se está ayudando también a que muchas localidades, lo digo por el tema de Montanejos, ¿no? Me ha venido a la cabeza, que es verdad que durante el año pues están manteniendo los hoteles, el balneario, están manteniendo un poco para que haya flujo de gente que vaya y viene. Efectivamente. ¿No? Uno de los objetivos del Castellón Senior, que es uno de los proyectos más brutales de la Diputación Provincial, yo hablo de él en todos los sitios, eso es del área de turismo, que lo lleva Andrés Martínez. Sí, pero bueno, sirve para que efectivamente se repoble. Claro, efectivamente, tienes a gente de la provincia de Castellón que está disfrutando de un patrimonio espectacular y absolutamente desconocido, y es la primera que alucino cuando voy a un pueblo y veo todo lo que hay. Sí. Y
Y eso precisamente lo que se intenta es que haya plazas hoteleras y que los bares, que todo esté económicamente funcionando en temporada baja. Entonces puedes disfrutar de unos viajes a un precio pues baratísimo, que creo que son 80 euros en la costa y 50 en el interior. Y la cantidad de lugares de trabajo que... Claro, que con todo incluido, las excursiones, unos menús espectaculares y pues se mantienen los bares, se mantienen pues los hoteles abiertos. El otro día estuve también en Altura y me decían que justamente por lo de la luz de la memoria que se organiza desde Cultura, las exposiciones, dices que yo no doy abasto a hacer comidas. Claro, pues si hay los barecitos pueden tener esa actividad entre semana, que es cuando se hacen esas excursiones, pues garantizamos que haya un negocio abierto, que esa persona contrate a alguien más, que el de los autobuses vaya. Claro, es mover la economía dentro de nuestra provincia. Y reinventar pueblos, porque por ejemplo yo disfruto mucho cuando alguien de fuera viene y me dice, no, es que he ido a Fanzara y he estado con el Miau, ¿no?, en el Museo de Arte. Y yo digo, madre mía, pero es que es un pueblo que se ha reinventado. Claro. Porque yo recuerdo ir de pequeñita. Hay que ser imaginativos. Ha sido una reinvención brutal, ¿no? Brutal. Yo creo que esto requiere mucho de creérselo, tener la convicción de que lo tienes que hacer, porque yo he ido a charlas, la última estuve en la Diputación de Tarragona, que se hablaba, era una cumbre de despoblación. Sí. Había gente que hablaba ilusionada porque sabía que era posible la reversión de la situación, y había otros que hablaban desde la resignación, como que no hay nada que hacer y bueno, pues que claro que vas a hacer tal, pues, pero es que uno se lo tiene que creer. Y los políticos tenemos la obligación de algo en lo que crees, como Javier Moliner, que nos ha hecho, ha pasado como el aceite, ¿no? Y a todos los diputados estamos convencidísimos de eso, y por eso todos trabajamos en el mismo sentido. En una dirección, por ejemplo, lo de Ruta del Sabor, a mí me parece brutal. Es que entras dentro de lo que es la programación de Ruta del Sabor y es una combinación de poner en valor el territorio, los productos, el talento de la gente que cocina. Y aparte, la gente aquí le gusta. Que le gusta. Tenemos y que la gastronomía es muy turística. Esto ya lo hemos aprendido. La primera feria que se hizo hace poco, que vino Martín Berasate, que era la primera feria de turismo relacionada con la gastronomía, es que Martín Berasate iba con Javier Moliner inaugurando las paradas que había y parecía como si hubiera venido, yo qué sé, Justin Bieber. Es que no podía moverse. Es que es brutal el impacto económico que tiene, porque la gente está orgullosa de la trufa, de la alcachofa. Ahora tenemos Feria de la Trufa el 22 en Castellón, en las aulas. Yo la verdad es que estoy muy contenta, porque es que es un sentimiento de qué provincia tenemos, ¿no?, para comérsela de arriba abajo. Sobre todo, y que sobre todo el tema que no nos olvidemos, que al final es ayudar a la gente que realmente, porque hay gente que baja a vivir a lo mejor a Castellón, pues porque, por lo que hemos dicho, ¿no?, pues porque no ha podido mantener tal, y realmente tiene ganas de volver. Sí. Hay muchísima gente que ha bajado, pero circunstancialmente, pero lo que quieren es irse donde están sus raíces. Yo creo que esto también son modas, ¿no? Antes parecía como que el que se quedaba en el pueblo era el que no triunfaba. Sí, pero ahora ya está cambiando. Pero eso, claro, gracias a Dios, pues esa moda ha cambiado. Ahora es súper moderno, ¿no?, vivir en un pueblo y tener ahí tu oficina y tal. Pero es verdad que la administración tiene que apoyar eso, y apoyar eso es gastarse dinero y hacer políticas de discriminación positiva en favor del que decide quedarse en un pueblo y mantener la persiana abierta. Porque si yo quiero ir a como te estuve el otro día en Catí, o como puedo estar en otro sitio, para eso llegar, estar en el restaurante, el barecito para tomarme el aperitivo, el museo para ir a verlo, la ermita, que por cierto, la ermita de la Bella es espectacular, restaurada por la Diputación. El otro día me estaban diciendo, está restaurada, está preciosa, es espectacular. La Bella. Para eso tiene que haber gente viviendo. Y para que haya gente viviendo, uno tiene que tener las comodidades, o tiene que decir, puedo estar aquí, puedo criar a mis hijos aquí. Y si hace falta que se lleve el agua de la Bella a casa, se coge. Claro, se porque lleva. Si la gente deja de estar en un pueblo, pues se perderá todo eso. El que no está ahí no se sacrifica y no hace que esos productos salgan a la luz, que las tradiciones se mantengan, que puedas ir en San Juan a ver las hogueras de toda la provincia, o que vayas a un pueblecito y pues cada uno la tradición que tenga, pues es eso, ¿no? Para eso necesitamos trabajar y necesitamos creernos esto. Cuando nos has contado el tema de que estuvisteis en la cumbre en Tarragona y tal, ¿qué de bueno tenemos cuando estáis ahí escuchando un poco lo que se está hablando muchísimas ahora? Cosas. ¿Qué de bueno tenemos? Estamos haciendo algo bien, ¿no? Se nota, hay diferencias. Muchísimas ahí. Cosas. A ver, es difícil saber hasta qué punto tu acción influye
en eso, ¿no? Porque, sí. Ostras, ojalá llegáramos un momento. Si la gente deja se fija la población y dejan de irse, pues a lo mejor es gracias a tu acción. No sabemos sí. muy bien al final qué es lo que influye, porque es un tema de moda, sociológico, sí, de empleo, sí, sí, sí. de muchas cosas. Pero sí que es verdad que hacemos políticas muy innovadoras. Desde la Diputación de Castellón, además muchos de los ponentes que estaban, que eran presidentes casi todos de diputaciones sí. o diputados de áreas, me pidieron mucha información de lo que nosotros estábamos haciendo. Creo que somos una de las diputaciones que más invierte y que más imaginación le ponemos a la cosa. Es que yo creo que no es por echarnos flores, pero es que es así, la falsa modestia. No, pero es verdad que yo creo que tenemos muchísimas cosas que importar, sí. que exportar, perdón, que no acabamos de darle valor. Sí, y además algo estaremos haciendo bien, porque la oposición, justamente en el proyecto Repoblem, están mucho más apoyando que criticando. Bueno, es muy raro. Eso ya es difícil, ¿no? Por eso te digo, cuando coincides de diferente ideología en que la diputación ahí lo está haciendo bien, es porque algo bien se estará haciendo. Sí, porque es complicado, más ahora que es muy complicado. Ya empieza la revolución electoral. Ya llega la revolución electoral, muy bien dicho. Sí, con el tema como está ahora, que nunca se sabe qué va a pasar mañana, pues es un. Yo creo que ahí no tiene que haber colores políticos. Siempre lo dices, queda muy bien decirlo, los colores políticos están, pero. Después hay rivalidad ahí igual. Es así, pero hay cosas como los temas sociales, el tema este de fijar la población en los municipios, ahí sí que tenemos que sumar todos, porque es que si no nos cargamos la provincia y eso no lo podemos consentir. El otro día lo pregunté, pero sí que me gustaría que, bueno, que lo habla, aunque sea un poquito, pero sí, sí que es verdad que cada año se sube ese presupuesto. Sí, sí, sí. Cada año se porque sube cada año el presupuesto, tú fíjate, se necesita mucho apoyo detrás. Claro, tú fíjate que únicamente las unidades de respiro familiar, cuando yo entré, había 24, 25 ya, por eso ya viene de del final, mitad final de la legislatura pasada. He presupuestado 15 más. Si todas al final los salen, tendremos 81. Claro, es mucho dinero lo que cuesta mantener 81. De hecho, tengo casi 700.000 euros presupuestados solo para unidades de respiro familiar. Las unidades de conciliación familiar, que será más o menos lo mismo, pero para bebés de 0 a 3, hemos presupuestado 5 horas al día. Las unidades de respiro, nosotros pagamos 15 horas a la semana. Sí. Con esto, porque claro, para dejar un bebé irte a trabajar, sí, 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 no, claro, no puedes dejarlo 3 horas. Tiene que ser más tiempo. Claro, va sumando todos esos proyectos de acción propia, de liderazgo propio de la Diputación, y solo en eso ya sube muchísimo. Luego el taxi a la demanda para fines médicos son 800.000, bueno, casi 800.000, porque el año pasado eran presupuestamos 600.000 porque no era todo el año. Es mucho dinero el que empleamos, pero estamos convencidos de que eso va a ser positivo. Y bueno, pues creo que en lo que nosotros pensamos que es un eje estratégico de la Diputación, como el orgullo de pertenencia, lo que es el territorio, la gastronomía, los deportes, todo eso que nos diferencia, en eso hay que invertir. Al final, el compromiso de un político se ve en el presupuesto. Sí, si tú crees en algo, pones dinero para eso. Si no crees en algo, no. Muchas veces se queda el titular, pero el titular no acompaña, no hay efectivamente presupuesto que acompañe. Si no hay presupuesto, ahí ya estamos un poco. Efectivamente, yo creo que es fundamental. Y cuando hablamos de creérselo, por ejemplo, la última decisión que tomó el Consejo, la Consellería de Agricultura, tiene un nombre larguísimo, da igual, la de Agricultura, de cerrar las oficinas comarcales que atienden a los agricultores, lo que se llaman OCAPAS, para dejar solo dos, una aquí en Villarreal y otra en Vinaros, pues está muy bien, pero las otras que estaban en pueblos pequeños, en Segorbe, en Catí, la de Valdalba creo que se mantiene, pero hay muchas que se cierran. Pues al final eso no es creer en el territorio, porque una persona de 60 años que tenga que hacer una gestión y tenga que bajar, pues dirá, pues mira, no la hago, da igual. No voy y ya está. Eso es creérselo, y yo creo que todos deberíamos ir en ese sentido. Pues bueno, muchísimas gracias por explicarnos un poquito más, por enfocarnos ya al 2019. Que yo ya no sé si ya nos vamos a ver, pero si no, felices Navidades y todo, porque claro, es que ahora ya estamos en unos días que ahora ya vais a descansar un poco, ¿no? Bueno, intentaremos unos un poco, hombre, sí, con la familia hay que estar, y sobre todo, como dice, ¿no?, el cartel este de Ruta del Sabor que sale Martín Berasategui, que estas Navidades consume productos de Castellón. Así que bueno, vamos a hacer un spoiler de estos, que se consuman. Sí, además nos lo explicó el diputado el otro día, el día 22 hay que ir todos a la feria, a la Plaza de Les Aules, porque yo estaré, vamos a encontrar de todo. Allí, sí,
la gente después es, ah, una trufa, y esto después, ¿esto cómo lo usas? ¿No? Claro, y es que luego no sabes, hay productos que no sabes usarlos. Claro, ¿cómo se conserva? ¿Cómo hay que ir a aprender? Sí. Yo digo que las amas de casa de los pueblos que participan en todo, y esas sí que irían a repoblar, porque vamos, son encantadores, todo, sí. Ellas sí que son las que, a ellas tenéis que preguntar también. Claro, a mí me dejan los productos, no sabría qué hacer, pero para eso voy. Hombre, claro, para que nos lo expliquen, sí. Claro que sí. Elena, un placer, muchísimas gracias y feliz Navidad. Igualmente. Y a todos vosotros no marchen, que venim de seguida amb més protagonistes. I nosaltres continuem i ho fem, això sí, perquè ja feia dies que no teníem la regidora amb nosaltres, regidora d'Innovació i Noves Tecnologies, Mònica Mañas, que la tenim així amb nosaltres. Què tal, Mònica, com estem? Hola, molt benvinguda. Benvinguda. Molt bé. Bueno, tenim l'espai nadalenc ja des de que sí, no... Sí, ja us avís, ja, molt sí, bé. Sí, bueno, tenim floristeria de Centre Flor, que sempre ens porta, doncs això, alguna coseta per a decorar, per a que la gent s'anime, no?, a decorar les seves claro, cases. Claro, està molt xulo, ahí fora també ho teniu tot molt bonic. I tant, molt i tant. Bé. Bueno, comencem a xerrar perquè jo sempre dic que aquestes dates són dates de fer una miqueta de recapitulació, no?, de com ha anat l'any 2018 per a les regidories, però sí que m'agradaria parlar del que més fa més poc de temps que tenim, no?, perquè aquestes setmanes hem vist en premsa, no?, hem vist ja que la gent heu sortit en roda de premsa, portant iniciatives que són molt boniques, perquè és de veres que tenim tot el món parlant de robòtica, és a dir, fins i tot estem parlant de joguines i parlem de robòtica, parlem de netejar casa i també es parla de robòtica, no?, ja de cuina i de tot robòtica. De cuina i tot robòtica, efectivament. I a la ceràmica, tot robòtica. Efectivament. Sí. Per tant, és un tema que també heu volgut agafar per banda, no? Pues sí, nosaltres volíem agafar-lo, sobretot perquè tot el món tinguera l'oportunitat, no? Tenim allà el centre de Fundació Flors, que sempre ha sigut molt pioner, i d'alguna manera vam estar parlant amb ells perquè ells volien que el mateix que ells estan fent, que d'alguna manera poguérem apropar-lo a tots els col·legis i a tots els centres de Vila-real i de la província. Sí, perquè bueno, ells estan movent això, precisament estan movent la robòtica. Sí. A nivell des dels més menuts, no? També. Sí, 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 des dels més xicotets fan robòtica i, bueno, mos ho vam plantejar i la veritat que enseguida mos vam enganxar ahir a veure com ho podíem fer i la veritat que el plantejament jo crec que ha quedat molt bé. La idea de Fundació Flors era fer un concurs de robòtica a nivell provincial perquè així a la província de Castelló no en tenim i ells solen presentar-se a un concurs de robòtica a València, a una altra Sí, ara però fa poc de fet ha estat. Han estat, molt bé, però així a Castelló no n'hi havia res i d'alguna manera ells el que volien era manejar-ho això. Quan ens ho vam plantejar, bueno, nosaltres vam pensar què podem fer per ajudar-los, pues, bueno, una manera hauria sigut donar els diners o patrocinar, però vam veure que el que volíem no era que el concurs de robòtica fora explosiu i fora molt bé, sinó que tot el món tinguera oportunitat de fer-lo. Estem veient que molts col·legis estan fent robòtica en assignatura extraescolar, però clar, ahí ni tots els col·legis tenen aquesta assignatura, ni tots els xiquets tenen la possibilitat. Ahí està, o no volen, lo que, cadascú el que vinga. Sí. Entonces, el que volien d'alguna manera era, ja que a ells els ha anat també, ficar-lo dins de la PGA, ficar-lo dins del plan d'estudis, d'alguna manera que tots els centres tingueren l'oportunitat. Per això feien falta dues coses. Una, que el professorat estiguera preparat. Clar, la formació del professorat. Això és. Els centres de secundària, quasi tots tenen professors de tecnologia o això, tenen programació i estan preparats, però els centres de primària no. Clar. Aleshores, el que vam fer que va ser, bueno, pues preparem unes sessions de formació i que tots els professors d'ací de Vila-real que vulguin anar a aquestes classes que se puguin implantar-ho també en el centre. Molt bé, clar, que vulguin implantar-lo, pues que tinguin l'oportunitat de preparar-se, de formar-se i després poder treballar en els xicuelos de la classe que ells creguen convenient o de diverses classes. Molt bé. I per altra banda teníem el problema econòmic dels robots. Els robots són robots Lego, que la veritat que estan molt, molt bé, és el millor perquè sí que ells puguen dependre, però el mateix, n'hi ha col·legi que sí que té diners i podria pagar-se-ho, però n'hi ha altres col·legis que es costa més. Aleshores, des de la regidoria, de les dues regidories, tant d'innovació com de noves tecnologies, el que vam fer va ser dir, bueno, doncs anem a ficar-nos al tema. Molt bé. I el que fem és això, hem comprat els robots perquè qualsevol centre de primària o de secundària que vulgui participar al concurs se ha de apuntar en la pàgina web de Fundació Flors, és Vilabot, és el projecte, si fiques en Google Vilabot, la primera búsqueda que teis és el concurs i ahí estan les bases, com te pots apuntar, com se té que treballar. Que és molt interessant per preparar-los de cara al futur, perquè bueno, nosaltres venim d'una fira, no? Venim per exemple de Destaca, que s'ha parlat molt d'innovació i de transferència, però és de veres que estem en una ciutat, per exemple,
en la que la ceràmica depèn d'aquestes tecnologies. Vull dir, és que tots depenem de les tecnologies. Tots depenem de les tecnologies. I justament em destaca el que és l'estand de divulgació que sí que ja han anat, la veritat que lo de la robòtica es crida moltíssim l'atenció. Entonces, bueno, nosaltres no tenim competències en educació, però que menys que tratar de per lo menos que qui tinga interès que puga per lo menos conèixer-lo. Les oportunitats que arriben, no? Ahí està, que arriben les oportunitats de tot el món. Si volen agafar-les, no volen agafar-les, això és una altra cosa, no? Però que les tinguin a sobre la taula. Ahí està, i d'ahir sí que m'agradaria instar a tots els centres que, per favor, que s'impliquen una miqueta. Jo sé que els professors d'ací de Vila-real estan molt, molt implicats, però bueno, que sempre va bé que una miqueta d'esforç, encara que sigui la classe de plàstica o tutories o això, que puguen per lo menos fer, gastar aquest temps en per lo menos introduir-los en el món de la robòtica, que creiem que és molt interessant i pot ser un futur molt xulo. El tema de la programació, de veure com els més peques estan programant, que dius, madre mía, no sé això jo com ho farem, no? Els pares hem d'anar a posar l'ull allà. A més és que ubica molt la ment, no? El que un xiquet se fica a programar estructura molt la ment, ajuda després inclús a estudiar, no? Que ho estan dient, que és una manera molt bona d'organitzar-se, de resumir, de tindre una visió global. O sigui, que pensem que és una bona iniciativa. Una iniciativa que s'ha de tancar l'any, no? Escolta, un any frenètic, però bueno, estem tancant-lo amb iniciatives, que això és el que toca, no? Més cosetes que sí que m'agradaria que xerraren, perquè també en el tema de l'alfabetització digital, no? Que és un tema que també, bueno, pues la pròpia Mònica, no? Com a regidora està sempre ahí, anem a veure a qui li podem arrimar a tots les tecnologies. Ahí está. Però és de veres que bueno, que estan la gent de Manantial, de la Fundació Manantial, que estaven ahí demanant a veure com es podia ajudar a això, no? Ahí está, sí. Nosaltres, un poc el que estem fent és tratar, ja portem dos anys en el que és l'administració electrònica, que el que tratem és d'apropar l'administració electrònica a la ciutadania perquè tot el món puga gastar-la. O sigui, que en tot moment pots anar a l'Ajuntament i presentar una instància, però que qui vulgui ho pugui fer des de casa. Parlant d'això, portàvem l'APP. L'APP creiem que és una eina molt xula, molt ràpida i molt dinàmica per tindre la pàgina web molt ubicada. Per exemple, en Vila-real més neta tenim ahí un punt d'incidències per quan trobes trastos, un contenedor, que puguis pujar la foto. Llavors, el que volíem era que d'alguna manera tota aquesta informació arribarà sobretot a la gent que li costa més. Llavors van començar en associacions de veïns, associacions de pares i mares, i vam estar parlant en Manantial. Manantial tenien la necessitat i vam començar a parlar en ells per donar-los la formació. Però ha sigut un projecte molt més xulo. Al final, com tenen gent que està molt preparada en informàtica, el que han fet ha sigut que jo mateix els ha passat la informació, els han donat la formació i la documentació, i ara el que estan fent és... Heu format els formadors, diguem, no? Entonces ara estem en un projectet, aixina tipus prova a veure com va, que ells mateix estan donant la formació. No sols de l'APP, per supost, perquè el de l'APP en una vez clar se ho van ventilar, perquè això és ràpid i ho van fer molt bé i la veritat que la gent està molt contenta, sinó ja alfabetització digital. Per exemple, ahir de matí, que jo vaig a les classes com a alumna, perquè aixina també... Molt bé, molt bé. I la regidora està a punt de tot el que passa, no? Pues bueno, és una passa. Estàvem les dos monitores i jo ahir darrere veient-los, i una passada, o sigui, s'han preparat tota la documentació, en la tele, projectant-les, els alumnes supercontents. Això no ho sabia fer jo, ai, doncs jo no sabia ni arrencar l'ordenador. I estan començant, doncs, des de crear carpetes o això, a fer un currículum, treballar en Word, i la veritat que molt, molt bé. I els quatre professors, bueno, ens han sorprès moltíssim, una paciència increïble. La veritat que estem molt, molt contents perquè és un projecte que pot ser molt xulo. I que són coses que, bueno, a mi, jo sempre tinc una mania, i és que unes coses, si se'n ve, el bo és que després es poden exportar. Ahí està. És a dir, és com el tema de la robòtica, ja tenim un centre que ha eixit bé, anem a exportar-lo, ara tenim el tema de Manantial que ha eixit bé, escolta, potser se pot exportar també. Exportar vull dir portar-lo a una altra associació. A una altra associació. Però sí que és de veres que moltes vegades potser una associació no ho demana perquè no sap què està. Perquè no sap. Bueno, nosaltres també en la pàgina web, en app.vilareal.es, tenim un formulari perquè qui vulgui puga sol·licitar aquesta formació completament gratuïta. Si és un grup, doncs perfecte, i si no és un grup, doncs el faríem nosaltres. La idea és un poc això, que arribi a tota la ciutadania, però per la part d'innovació, nosaltres sempre tirem un poc que vinga dirigit cap a una empresa. Què vol dir això? Que nosaltres el que tractem és que totes aquestes gestions se facin a través d'una empresa i que aquestes empreses locals o que treballen així en Vila-real, que després ells puguen exportar-lo a nivell econòmic i tinguin incidència. Clar que sí. Sobretot això,
treballar un poc en l'empresa local i que puga desenvolupar projectes que la veritat que és el que ens fa falta. Sí, home, de fet, bueno, en els Premis Globalis, no? que sempre ara quan arriba a final d'any sempre es mouen, és de veres que també ahir el que es fa des de la Fundació, també vosaltres recolzant, és un poc això, no? Escolta, que les pròpies empreses diguen, ei, anem a veure com es pot canviar Vila-real, no? Anem a veure quines coses, perquè han eixit d'empreses que han treballat o que han estat en contacte amb la Fundació Globalis, han eixit idees molt fantàstiques, idees des de, bueno, a mi em va haver una que em va agradar moltíssim, que era el tema de les faroles, sí, el tema del pipí, els animalets i les faroles. Pues estem treballant en això molt. Clar, és que és algo que feia falta de veritat. En l'antigrafitis, per exemple, és que és de la mateixa empresa també, no? El que ens estan demostrant és que tu tens una paret blanca, una tenda, un d'això, li fiques una capa per damunt i directament el grafiti no penetra. No agafa. Plaques de senyalització vertical, de tràfic, qualsevol cosa. La veritat que són cosetes que són molt, molt interessants i estem traient moltes, eh? Ara directament de les últimes empreses, sí, dels Premis sí. Globalis, ja estem treballant en algunes d'elles, de coses que quan vam fer la promoció de lo que era l'empresa vam veure que se podien gastar per diferents recursos això, i ja anem treballant en elles perquè puguen desenvolupar el treball i inclús modificar-lo per poder adaptar-lo a necessitats. Que realment són idees innovadores que la gent de Vila-real sempre ha sigut gent com a molt inventora. Ahí està, sí. Sempre hem innovat. Antes era este fa invents, no? Sí, però aixina és. Sí, o sigui, sí, al final però... és buscar la part econòmica d'aquest invent, no? Que no només siga inventar, sinó sí, que d'alguna manera això repercutisca econòmicament. I la veritat que estan aixint projectes molt, molt xulos en la Fundació Globalis. I vosaltres, bueno, imagine que de cara al 2019, perquè clar, este any, ho parlàvem abans, no? Els pressupostos s'aproven tard, n'hi ha poc de marge, n'hi ha una llei de contratacions que està trastocant a tots els ajuntaments d'Espanya. Què està passant, no? Vull dir, això ara, imagina que hi ha moltes coses al tinter i que ara ja les haureu de portar i acabar el 2019. Això és, n'hi ha moltes coses. Jo ara podria dir-te 20 projectes que tenim molt, molt xulos i a més amb moltíssima projecció i estem veient a veure com podríem condensar-los pel primer semestre del 2019, però bueno, nosaltres esperem que a partir del 2019 poder continuar en esta mateixa projecció i algun encara que ens el deixem que puguem continuar fent-lo. Però bueno, sí, la idea és tratar de sobretot totes les coses que tenim començades i que porten un bon camí i una bona línia, poder acabar-les el 2019. El tema de la inversió, vull dir, perquè moltes vegades el que diem, no? Els projectes necessiten economia darrere, els projectes necessiten inversió darrere. Com heu vist d'este any, és a dir, el 2018? Ha sigut un any en el que realment heu vist que s'han posat diners? Aneu a això a augmentar-ho cara al 2019? Quina previsió bueno, hi ha? Bueno, nosaltres, jo sempre, no sé, quan parlen dels meus companys sempre em diuen el mateix, que ha sigut una legislatura, la veritat, una miqueta dura en quant a l'economia. La veritat que jo els dos primers anys els van passar agònics perquè no teníem diners, o sigui, ens anaven arribant les sentències i no sabíem d'on traure diners. Ara traurem un préstec, ara com ho veurem, però no pujar la deuda, no tal. Tenim la grandíssima sort que el nostre alcalde José Benlloc, que és abogat, no? I totes aquestes coses, la veritat que les han anat salvant de meravella i bueno, a poc a poc hem anat prioritzant el més important, mirant a veure com se podia fer i anar lligant tot l'altre, xuant en préstecs, en carències i en coses, traient un poc el pressupost que feia falta sense pujar molt l'endeudament. I la veritat que este últim any s'ha notat que hem tingut una miqueta més de vidilla i esperem que el 2019 pues, vagi una miqueta millor. Que no ens caiga cap sorpresa més. Que no caiga res. Escolta, que no ens caiga més, per favor. Hi ha una cosa que és de veres que moltes vegades la regidoria, bueno, pues, tant una com l'altra, no? Tant innovació com la de noves tecnologies, es relaciona molt com si tots els usuaris o tots aquells que volen anar a parlar d'innovació siga gent jove. I no té el per què. Al revés. Perquè hi ha empreses molt consolidades que són ara punteres en innovació. Claro, o sea, la empresa xicoteta o quan comença necessita molt viure. És de veres que no pot dedicar-li o tanta inversió o tant de temps a lo que és la innovació. Però quan l'empresa se consolida, nosaltres tenim empreses d'ací del poble de ceràmica molt importants, que la veritat que te criden, escolta, que tenim esto, lo altre, estem provant este producte, estem provant este altre, sí. I moltes voltes són les empreses ja consolidades les que aposten molt per la innovació. L'empresa acaba de crear i més nova, el que fa és que té mil idees, clar, mil idees que
per exemple, nosaltres des de Globalis, que és des d'on més podem un poc treballar, el que fem és donar-li forma, no? D'alguna manera. Se li dona forma, se li diu, mira, esta idea, sentem-nos, esta és molt bona, per què no la tires cap així que podies tindre un impacte econòmic o per així que podia tindre un impacte social? Que no siga només sobre paper, no? Que no siga sobre projectes, és a dir, ara això sí, però ara això com ho entres, no? Esa és, com li busques la part econòmica perquè això li repercutisca en l'empresa, claro, perquè les idees si són molt bones però després no repercutixen. Sobre paper totes queden molt bé, eh? Això és de veres, que això és una cosa que hem après en molts fòrums d'innovació. Ahí está. Sobre paper queda tot molt re bé, però després ja hem de començar a parlar d'innovació com toca, no? I tornar al puesto, sí. Bueno, per tant, un any que com hem dit, un any que no sé con quin adjectiu li podríem ficar, però sí que és de veres que ho ha anat tirant, no? Ho ha anat tirant, però ha sigut duret, ha sigut un any duret. Sí, sí. Sí, perquè, a més, coses que s'havien fet fins ara i que se feien habituals i fàcils, bueno, ha costat moltíssim. Jo tinc que agrair als funcionaris de l'Ajuntament, que, bueno, quasi sempre els agraeix, no? Però, bueno, als funcionaris de l'Ajuntament l'esforç que han fet en el que és l'administració electrònica, que ens obligava la llei, però n'hi ha molts ajuntaments que no ho estan fent. Nosaltres, una de les coses que sempre hem dit que hem de fer és en línia amb la llei. Si la llei ens diu que a maig té que estar, a maig té que estar, i tot el món arrima l'ombro i té que estar. El Departament de Noves Tecnologies fa un esforç increïble, i tinc a la tècnica, que un dia té conjuntivitis, un altre dia se li ha pujat l'ull, i tot l'equip, però després tota la casa, la veritat, que tira en la mateixa línia, i si això n'hi ha que fer-lo, n'hi ha que fer-lo. Patixen molt, però al final es treu el projecte. En algun moment algú diu, xai, si tal l'Ajuntament, que és més gran, no ho fa, perquè nosaltres ho hem de fer. Bueno, doncs nosaltres hem d'anar sempre en la línia del que marca la llei i tant que sí. I intentar fer-lo. Regidora, doncs moltes gràcies. Si no ens veiem ara en el que queda d'any, doncs que acabem de passar vos Nadals. No, res més a vosaltres. I l'any nou ja he seguit parlant, perquè l'any nou n'hi ha que... Any nou, les idees noves que estan ja totes ahí bullint. I tant que sí. Primer en paper i després mirar la viabilitat. No m'agrada dir ningú, fins que no està feta ja i en marxa i consolidada. No, no, anirem presentant-les a poc a poc. N'hi ha moltes que seran molt xules i les podrem traure a principi d'any. I tant que sí. Doncs moltíssimes gràcies per la visita. Gràcies a vosaltres. I a vostès no marxen, que venim de seguida amb les darreres protagonistes. I nosaltres continuem i ho fem, això sí, amb més protagonistes, perquè jo no sé si la gent, igual la gent de Vila-real les coneix més, però a mi m'agradaria que tota la gent que tenim de telespectadors de la província que comença a conèixer que hi ha iniciatives com aquesta Gaix de Barri, que és una associació, i en la que, escolta, anem a veure com podem cuidar a tots aquests gatets que es queden per el poble, no? Que es queden per la ciutat. Suposo que és una temàtica que us passa a totes les localitats, per tant, pense que podem començar a conèixer una miqueta més què fan elles. Anem a presentar-les. Bé, vinc ben acompanyada avui, tenim a Gemma Nàcher, què tal, com estem, Gemma? Molt bé, gràcies. Benvinguda, i tenim, bueno, ja és la presidenta de Gaix de Barri, i tenim també a Sara Devesa. Sara, què tal, com estem? I Sara també, bueno, Sara és vocal, de les que més ajuda, no, podem dir, però escolta, imagina que quan són associacions que són menudes, ahir és igual quin càrrec tens, no? Sí, ahir totes ens fiquem al mig i el que sé, la ajuda és prou. Conta'm una miqueta com naix la iniciativa, com naix Gaix de Barri. La iniciativa és de sentir jo comentar un poc el que era un programa que portaven en Estats Units, que era el projecte CES, sí, i informar-me per internet, anar buscant que era ese programa nou. I era una iniciativa novedosa, sí, sí, sí. És controlar les colònies i dins d'uns anys, i els animals que ja estan esterilitzats, i ajudes per nosaltres, deixarà d'haver les superpoblacions que n'hi ha d'animals al carrer. Molt bé, és un poc l'objectiu que teniu vosaltres, no? Sí, claro, el fer és castrar i després tornar a soltar, perquè si el nom ho diu bé, CES, el projecte CES, la C és de castrar, esterilitzar, no, capturar, esterilitzar i soltar. Molt bé. El que seria adoptar, però hi ha alguns que són salvatges, són ferals i no podem anar ells. N'hi ha que són molt complicats, no? Sí, és que una socialització a aquests animalets és llarga, complicada i no n'hi ha cases per tots. Clar, és el que anava a dir, perquè, per exemple, estem molt acostumats a pensar moltes vegades, o estem fins i tot així al programa, no? Han vingut moltes associacions que ens parlen de gossets o de com donar-li millor vida a un gosset que t'has trobat, tal, però el tema dels gats és un tema que encara està, al meu parecer, està un poc desconegut. És que es veuen que són del carrer, i els gats no són del carrer. Són del carrer perquè algú els ha abandonat. Estan ahí perquè estan abandonats, no naixen del carrer, ells no naixen d'una canterilla, naixen perquè a la mare l'han abandonat, ui, se m'ha quedat la gata prenya, ui, que
mira que bonic és la finestra oberta perquè la gata baixa a veure. No va a veure, va en cel, se'n va a parir, clar. I cada 3 mesos les femelles estan en cel. Clar. I són 4 cachorros, 5-6, que estan una altra vegada al carrer, clar. I si se salva algú, segur que és femella i torna a parir. I a més passa això, no passa que és el que comentàveu abans, que passa que de moment tens una altra colònia que i ja està, no? I de nou tens molts gats que no saps què fer d'ells, no? Sí, i a més és el que moltes vegades nosaltres volem explicar a la gent, perquè vas a una colònia i diu que s'emporten els gats. Encara que nosaltres aconseguirem portar-nos tots aquests animals d'aquesta colònia, és com el que estem, claro, és el que expliquem, no és una illa. Si aquesta zona queda buida, vindran uns altres gats i la tornaran a poblar. És a dir, és el seu sistema, no? Sí. És la manera en la que tenen. És quan ells tenen un lloc que veuen que poden viure relativament bé, pues si se queden ahí. És que n'hi ha llocs, per exemple, de la nostra localitat, que sí que és de veritat que n'hi ha gent que es veu que dona menjar donen menjar a gats, no? Que això, uns veïns diuen, escolta, això està molt molest, així què passa, està donant... I aquest de cuidar. Aquest de cuidar, i conforme es donen de menjar, que n'hi ha gent que es dona menjar de sobres de casa. Per exemple. Ningú vol tindre brutícia a la seva porta de casa. Nosaltres intentem que digui a la gent, per lo menos fiqueu pienso sec i aigua, i límpia. Claro. I no sempre poteig, perquè això fa olor. Això és molt important. A mi no m'agrada que n'hi haga olor baix de ma casa. Jo, a mi també m'agraden els gats, jo tinc una colònia. I jo, pues, són quasi 20 gats el que tinc ahir. Carai. Vale? I estan tots castrats gràcies a la protectora. Clar. I perquè l'Ajuntament li dona diners a la protectora pel programa CES, si no, no tindríem res. Sí, perquè hi ha gent que ens dona diners, però no abarquem a tant. Clar. Però jo tinc gats ahir perquè me'ls abandonen. Clar. La gent tira, i bé, les camades, la gent tira, sí, la gent tira animals. Tiren animals, i a més el tema de les malalties, no? Els gatets, per exemple, que sempre tenen els ullets malament. Això és perquè són virus. Això és perquè són virus. Se constipen. Se constipen i tenen virus. Clar. Per tant, això, vull dir, així necessitem encara moltíssima conscienciació. A muntó. Però bueno, ja la cosa va amb ells, perquè... Des del 2014 fins ara heu notat que n'hi ha... Sí. Que s'ha començat a manejar, la gent ha començat a entendre-ho. Es comencen a poc a poc a entendre-ho. No tots. Sí, no tots. No tots, però gràcies. Bueno, però això, n'hi ha gent que sempre va darrere de tot, no? Però molt bé. I jo el que dic, n'hi ha molt d'escampats que tots, ai, aquests gats que estan a l'escampat, és que si fiquem menjar vindran rates. Error. Rates n'hi han. Rates n'hi han, però si n'hi han gats en un descampat, no n'hi hauran rates. Les rates no s'arrimen. Millor que estiguen aquests animalets ahir, perquè són controladors de plagues, és molt important. Si estan els gats, almenys les rates... Cucaratxes. Molt bé, tot això. També, això podem quedar tranquils, no? Sí. Sí. Molt bé. Escolta, és complicat, és complicat. Jo no sé, a l'hora d'alçar la... pues, bueno, a l'hora de començar, no?, en gaix de barri, jo no sé si us van demanar molts requisits, si és complicat portar a terme una associació com esta. Pues, la dels papers, sí. Sí, la dels papers, jo me li toca la presidenta. La presi la dels papers, sí. Pues, crear-la no. Una associació és fàcil. Vas al prop, se crea... Sí. El moure és... demanar-li a l'Ajuntament que també han de fer-se responsables, perquè sí, estan les perreres, però les perreres, doncs ja ho sabem, allí se sacrifiquen. El que nosaltres volem aconseguir és que en aquests mateixos recursos que els donen, se pot fer bé. Molt bé. Se poden controlar les colònies, poden estar els animals bé, no molestaran, perquè una vegada un gatet està castrat, no va en cel. Molt bé. No... No n'hi ha pelés. Claro, sí, no n'hi ha pelés. Exemple. No marca, perquè, claro, van marcant el territori. Sí. Controlador de plagues, és que és molt beneficiós, però fet bé, el que tu havies dit, com el que se fica a menjar. Jo a totes que tenen una colònia, li ho repetís, pla que fiques... Plat arreplegat. Plat arreplegat. Si pots agranar, inclús tallar la brossa, s'agrana i se talla, i són descampats que estan abandonats. Sí, sí, dins del mateix poble estem parlant, estem parlant dins del casc urbà. Sí. Molt bé. Bueno, i per exemple, ens havia contat ella, diu, ara pues, en tenim almenys 20, no? Sí. Que són 20 gatets que tampoc ningú adopta. No. Com està el tema de les adopcions? Perquè és de veritat que tenim ja una cultura que la gent ja coneixem el tema de les adopcions. Sí, de gossets. Adopten cachorros, de gatets adopten cachorros. Sí. Clar, és molt difícil adoptar un gat adult. Sí. Molt bé. Jo en tinc dos adults que, claro, però hi ha gent que li agraden els gats i poden adoptar adults, però costa un munt adoptar costa un gat. Costa molt, no? Moltíssim. I si ja té alguna coseta teu... Perquè jo, per exemple, els que tinc en casa, tots tenen alguna tareta, que dic jo. Sí. Una epilèptica,
l'altre li falta un ullet, i coses així ja són adopcions ja molt encara complicades, més difícils. Sí. Clar que sí. Però sempre n'hi ha, per exemple, me vaig quedar una gateta d'una colònia que li van tindre que tallar la pateta, i una superadopció, una xica que està de meravella, ens envia fotos. Carai. Sí. Imagina que això, cada vegada que se n'adopta algú dels que vosaltres heu tret del carrer, no? Això també serà una alegria, home, no? Ostres. El dia que se l'emporten. Sí. I des que ens costa agarrar-los, que l'Ajuntament va parir una gata, van clar. Estar un mes intentant sí, capturar a ella i clar, els quatre bebès. Es diuen, clar. A ella i els quatre bebès. Sí, clar. Perquè va parir de la rampa de l'Ajuntament, ens va costar sí. un mes. És molt sí. complicat. I vam estar tres xiques, però jo estava gorda, que estava prenya, sí. allí totes les nits per intentar a caçar. Sí. Però és que ara va ser... Sí. Bueno, perquè al final ho feu tot vosaltres, vull dir, els sí, papers, els canarà per els gatets, tot, no? Sí, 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 i fins a les 12 i la 1 de la nit, carai. Perquè clar, l'Ajuntament a la plaça, perquè li dius a la gent, ei, per favor, aneu on? Ei, per favor, calleu on? Allí estaven els xiquets, i al final els xiquets ja estaven al nostre costat, ei, per favor, deixeu el baló. Clar que sí. Que els gatets s'amagaven. Clar, però vam estar un mes... És complicat, però sobretot és un tema de sanitat pública, vull dir, si al final hi ha colònies que no estan esterilitzades, pel que el diem, no? Que bueno, si es deixa que es prolifere, ahir n'hi ha un problema de sanitat pública quan sí, tenim tants animals, perquè no s'adapten, no crec que puguen adaptar-se al carrer. A veure, n'hi ha alguns que s'adapten, no, els gats de nit, perquè és quan menys gent n'hi ha. Clar. Perquè clar, és, la gent es pega patades, la gent es envenena, n'hi ha alguns que es xafen a posta, jo he vist accelerar el cotxe perquè ha vist un gat passar. Mare sí. meva. I això ho han vist. Sí. I la colònia xafen gats. Sí, i el tema d'envenenar. Vol els... El que pateixen fins que l'animal et falta... És mare meva, i a més és el que jo dic, fins ara bé, però pot arribar el dia que a lo millor en una colònia, perquè sí, s'està sí, sí, entra sí. un xiquet, agarra el menjar i s'ho fica a la boca i pot haver un problema un disgusto, greu. I tant. Perquè igual que afecta a un gatet, pot afectar a un xiquet. No, complicadíssim. Entonces, per favor, aquestes pràctiques de ficar veneno que la gent fica tan tranquil·lament, se tindria que estar més controlades. Sí, i tant. Bueno, al final és un servei públic el que esteu fent també des de... Sí, molt bé. Des de la faena de l'Ajuntament. A mi sí que m'agradaria que explicareu a la gent què ha de fer si se troba un gatet abandonat. Què poden fer? Què poden fer un animal? Quedar-se ell. Què poden fer? No, sí, per donar alguna indicació. A veure, primer que tot, ser casa d'acollida. Sí, ai, que no puc. Falta, sempre se pot. Falta, sí. Vale? Tens una habitació de sobre, tens un vàter, pots ficar-li allà una caixeta. La tapa de les sabates, sí. Fica-te la tapa de les sabates, fica-li un poquit d'arena, que és súper, que pots agarrar la més barata. Sí. Fica-te-la allà en el vàter, fica-li un platelet d'aigua i pienso, pots comprar pienso. És que no costa tant. Fica-te-la allà, busca-li ajuda, fes-li fotos. Cridar a la protectora i fer, ei, li fes fotos. Mireu a veure si algú li o si és d'algú. Si és d'algú, si no s'ha abandonat. És que la protectora no és... Tinc la protectora, és que molta gent ens toca i fa, ei, tinc un gat, tinc... No, nosaltres no tenim. Recursos, clar. No tinc una habitació en jauletes o una casa poden ficar un gat. No se fa aixina. Efectivament. Necessitem cases d'acollida, no en tenim. No. Perquè som nosaltres. Ara mateix em falta que n'hi hagi gent d'acollida. Claro, jo mateixa m'ha fet casa d'acollida 40.000 vegades. Ella. Però sí. Clar, anem pujant. Jo el vàter sempre... Enguany no sé quants gais he tingut el vàter tancat, que ara anem així. Entren i així. Clar, fins que heu pogut trobar-hi algú o trobar-hi lloc. En la perrera han tret gats, faig una creu. Mare, pobre. Sí, vale? Però faig una creu. Després, fins fa poc, ens vam pensar que teníem un gat que se va escapar, un gat blanquíssim, boníssim. Jo s'ha escapat? No. Segur que l'han abandonat, l'han compartit una muntona de gent i al final s'han anat d'adoptats a València. Carai, sí. Carai. Bueno, al final les xarxes socials ajuden, no? Sí, però clar, sense casa d'acollida, si una persona no agarra el gat i la replega, no, perquè hi ha una vegada que li fan foto, mira, t'ho ve d'un gat, Pablo, li fan foto, si n'hi ha el gat i el xafen. Clar. Clar, és que falta no pot ser. Que tens que agarrar una mà. Agarra, te'l fiques en el vàter i fas de casa d'acollida. Efectivament. Una setmana, intentar que disca. Sí. Si t'enamores al final... Claro. Te'l quedes. Una cosa, tenim una càmera perquè jo pense que sí que anem a demanar, no? Anem a demanar-li a la Presi, no, Sara? Anem a demanar-li a Gemma que siga ahí aquí, qui faci una xicoteta crida a la responsabilitat, però sobretot també que els expliques on poden trobar o com poden localitzar-vos per a, no sé, per a seguir la vostra activitat, per a saber tot el que feu. Nosaltres tenim una pàgina
en internet, però el que més gastem és el Facebook. Si volen ficar-se en contacte amb nosaltres, sempre podem escriure-nos un privat i nosaltres li podem aconsellar, podem donar-li les pautes que poden seguir. Molt bé. I nosaltres estem ahí per poder ajudar a aquests animalets i, bueno, i a les persones que tenen aquests animalets també i conviure bé. I sobretot el que diem, evitar que sigui, que pues, se faci un problema més gran, no? Que imagina que si en Estats Units es va fer és perquè realment quan se deguera fer ja tindrien un problema sobre gros. I ara en Estats Units n'hi ha barreres que les, avui en dia estan tancant-les perquè ja no tenen. Clar. I no tenen aquestes poblacions d'animals, de gats sobretot. Han aconseguit controlar el tema de les colònies. Esterilitzar els gats abandonats. És que a la llarga en 10 anys, si aconseguirem controlar en 10 anys... Clar, però imagina que esterilitzar també val uns diners, no? Sí, i això és una subvenció? O una subvenció de l'Ajuntament. Molt bé. Enguany, fins ara estaven donant-nos diners. Molt bé. Enguany hem firmat un manifest i se'ns han donat també, se'ns ha concedit un poc més de diners. Molt bé. Per poder esterilitzar-los, que és el que diem, esterilitzar. No? Per esterilitzar. De pienso i tot, això corre de carrer nostre. Vostre, sí. I de, bueno, i Santa Caterina, que muntem paraeta. Per poder recaudar alguna coseta, molt bé. El grup tècnic, explica això, que això és molt bé. El grup tècnic, la veritat que és... Lo millor que sí. És un euro al mes que cada un aporta. Molt bé. Te fa soci, entres, un euro al mes i clar, quan més gent hi ha, pues un euro, que no és res. No és res per a ningú, però després és molt, sí, efectivament. És l'única manera que hi ha això, de... Sí. De gravar l'Hacienda, sí. Pots declarar-ho també en l'Hacienda. Això... Molt bé. I està molt bé, molt bé. Nosaltres ja fa uns anys, ens ho va dir una companya que ella no ha vingut perquè és super vergonyosa, però bueno. Ja no li agrada això. Sí. No li agrada. A mi és que no m'importa. A Cela. Recordem de tu. A Cela, anem a enviar-li un record a Cela. I tant que sí. Que a més, ella és molt amorosa amb els gats. Sí. És de veres. Però sí que és veritat que, bueno, que gats de barri ha de continuar, que la gent que vulgui tirar una mà o ser casa d'acollida o vulguin també, escolta, col·laborar d'alguna manera voluntariat, sí. Com siga, pues, escolta, recordeu que tenen pàgina de Facebook, que podeu trobar ahí, gats de barri, es localitzeu i allà amb un privat, escolta, podeu sempre demanar una miqueta o fins i tot si voleu fer una donació, que també està bé, també. Més que siga per a pienso, no? Per a sí, pienso, arena... Efectivament. Inclús compartir. Sí, perquè a lo millor el que diem, les xarxes socials ajuden a això. Si un gatet se'n va a València, doncs que se'n va. Mira, a València, a Sagunt s'ha anat. Imagina't si anem a Llun. I tant que sí. Doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Si teniu alguna activitat, ja sabeu, tenim que veure-nos així, així ens ho expliqueu per a la província. Clar que sí, Sara Gemma, un plaer. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. I a tots vostès, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Estem així, com sabem, 4:15, cada dimecres, cada divendres, a partir de les 11, així a TV4. Donar les gràcies a Canem, que són les encarregades de vestir a una servidora, i donar també les gràcies, pues, a Glòria Miró Estilistes, que és la que s'encarrega del pentinat. I avui aquestes floretes que ens han portat, Centre Flor, que ens porta, doncs això, ens arriba una miqueta més el Nadal. Moltíssimes gràcies i gràcies també als tècnics que es tenim per ahir dins i que fan possible també aquest programa. Gràcies i ens retrobem així a 4:15. Obrim nova temporada a 4:15. A 4:15 som societat. A 4:15 som innovació. A 4:15 som tradicions. A 4:15 som cultura. A 4:15 som mediterranis. Els esperem ací, a 4:15, el magazín de TV4.